Aquesta setmana s'ha fet una visita a les obres de manteniment de les franges de protecció contra incendis de les parcel·les i les zones verdes municipals. El passat mes d'agost es van començar els treballs per a la realització de les franges de protecció a 7 barris del municipi: la Llibre Casanova, Penya Forcada, Mas de les Fonts, Selva Negra, la Piratella, Bassioles i Interclub. Uns treballs que es preveu que finalitzin la primavera de 2021. D'altra banda, els treballs de conservació de les parcel·les municipals es van iniciar el passat mes de setembre i enguany es realitzaran als barris de la Solana, Pinars i la Solella. Unes tasques que van a càrrec de l'empresa Espai Verds. Continuem treballant en la prevenció d'incendis, sumant esforços, aquest any amb un contracte plurianual, en el qual aquest any començarem amb les parcel·les municipals i zones verdes municipals en els barris de Pinars, Solana i Solella per la prevenció d'incendis. I estem ara mateix entre el carrer Pedrera i carrer Brasil en les primeres feines que s'estan realitzant sobre la Solana. Aquestes feines consisteixen en el manteniment de bandes de 25 metres en els perímetres i a les llengües dels torrents, on es redueix la massa vegetal. També es fan tales per aclarir els pins i mantenir una densitat que minimitzi el risc de propagació d'incendis. Els treballs que s'hi realitzen són, per una banda, reduir el sotabosc, o sigui, la part baixa d'aquests tipus boscos o bosquets, en fent estassades o desbrossades, i després el que es fa és una aclarida de l'arbrat, que habitualment és pi blanc. La densitat màxima que es deixa són 150 peus per hectàrea i en funció de les pendents, doncs la massa arbustiva es deixa més o menys per tal d'evitar els processos erosius. I un dels punts que fem també és quan es redueix la quantitat d'arbres per hectàrea, és una petita selecció. És a dir, es mantenen els arbres que tenen més futur, més vigor, i es treuen els que estan torts, els que presenten risc de trencament, els que no tenen interès ecològic, etc. De totes les franges se'n fa un manteniment periòdic.